Cristina! Vinga, Joan! Hola! Adéu! L'1 de juliol, l'Ajuntament de La Palma va iniciar el seu casal d'estiu, que enguany es desenvoluparà durant tot el mes de juliol. Es va decidir iniciar en aquesta data com a mesura de seguretat, per tal d'evitar creuaments entre professors de l'escola El Solell i els infants participants del casal. Com la resta de campus esportius d'arreu del país, aquest any les mesures de seguretat i la incertesa dels canvis en els protocols han afectat molt més a l'hora de poder organitzar iniciatives de lleure. A La Palma, un any més, el casal està a càrrec de l'associació cultural La Trampolina, els qui veuen amb una mica de neguit la nova mesura de seguretat aprovada per la Generalitat, que obliga els majors de 6 anys a portar de forma obligatòria la mascareta, a excepció de quan es realitza la pràctica esportiva, espai on en principi hi tenen cabuda els casals d'estiu. Doncs el casal ens afectarà bastant durament, perquè clar, moltes activitats amb les quals són d'activitats físiques intentem-les fer amb mascareta, no? Serà una activitat que costarà. Fins i tot m'has dit que potser pares i mares ja han dit que si és obligatori potser no el portaran al casal, no, els nanos? Clar, és probable, i ens ho van comentar en algun moment, que tot el dia els nens amb la mascareta no els farien estar. De fet, respirar molta estona dins de la mascareta i que sabem que les mascaretes tenen un ús limitat. Són nens, se'ls hi cauen a terra, ja no les poden utilitzar. Hi ha molts inputs i molts hàndicaps que encara s'han de valorar referent a aquestes activitats. En el cas d'un lloc, una oficina, on estiguin quiets i parats, doncs potser sí, però amb el casal on fem tantes activitats dinàmiques, que per mi crec que no funcionarà bé. Enguany el casal compta, de moment, amb un total de 200 nens i nenes, dividits en les 5 setmanes de durada. Per tal d'evitar al màxim el contacte físic i facilitar el poder complir amb la distància de seguretat, enguany s'han fet grups de 10 infants per monitor i també s'ha decidit eliminar les excursions fora del terme municipal. Tenim unes aules molt dividides, molt separades. Cada grup té el seu lavabo i vestuari, o el seu lavabo per canviar-se i per anar al lavabo. I aquest any hem intentat que no utilitzar les fonts del pati, i cadascú porta la seva cantimplora pel simple fet de no amorrar-se, anar la saliva d'això. Per això hem marcat molt el material que utilitzem. Doncs cada classe té un material, cada grup té un material en concret, i el material que és col·lectiu, com ara bé pilotes o pintures que no he posat a cada classe perquè són tallers específics, els desinfectem a l'acabar l'activitat. Llavors a cada classe tenim el seu producte de desinfecció fora del que puguin agafar els nens, i llavors intentem que tot estigui net dintre del marge del possible. També entenem que són nens i que moltes vegades s'escapen moltes coses per nosaltres i per ells, clar. A l'hora de l'esmorzar, per exemple, tot i que cadascú estigui en una estona en un espai separat, un vol anar amb el seu germà que està en un altre grup. No, aquests creuaments els intentem evitar al màxim. Demà, per exemple, tenim una gincama on participen els 5 grups, però mentre un grup està en una estació, l'altre grup està en una altra. No es barrejaran com hem fet fins ara, que barrejàvem nens de P3 fins a 6è, i així els més grans ajudaven els petits a les activitats. En aquest cas és un grup de convivència, que es diuen unitats de convivència aquest any, i cadascú va fer la seva prova. I cada monitor ha de saber totes les proves per poder fer aquesta activitat en concret. Enguany al casal d'estiu s'hi ha afegit un reforç de natació com a recurs lúdic per als nens i nenes més grans del grup dels petits, amb monitora exclusiva per tal d'evitar aglomeracions a la piscina infantil. També compta amb 2 serveis de recollida, a 8:15 del matí el primer i fins a les 9, i també de 14:00 de la tarda. Cal recordar que, tot i no comptar amb servei de menjador, si algun infant porta la carmanyola, es pot escalfar si cal i pot dinar sense problemes.